La penúltima, un programa d'humor que te'n penediràs d'haver escoltat. I ara és l'hora d'obrir el consultori científic amb el nostre cosmòleg i físic de partícules preferit, en Fran. Gràcies, Billy. I astròleg. No, agraeixo que... Sisplau, agraeixo que no em titllis de persona, que desvaria una mica quan està en les seves investigacions sobre multiversos i a vegades es fica un xic agressiu. Perdona, no estava escoltant. Ja has començat amb les teves coses de drogar-te fortament per agafar atacs epilèptics i dir que viatges a altres universos? Endavant amb la primera pregunta del consultori, sisplau. La Mireia Arnau pregunta: Fran, ets dels que defensen o dels que rebutgen la teoria de cordes? Molt bona pregunta, Mireia, però abans de respondre m'agradaria explicar als nostres oients què és la teoria de cordes, perquè els nostres oients són més tontos que la cadira de Stephen Hawking. Home, i tant, i tant. Sí. Només els oients. I els nostres col·laboradors. Només els oients. Però és que era una cadira molt llesta, Home. Parlava. Que jo sóc oient i t'he fet aquesta pregunta, No, però tu no ho comptes. Ah. A veure, t'ha interpel·lat com a superior. Ara ja ets oient barra convidada. Clar, estem tan poc acostumats que hi hagi una noia que li fem les preguntes, o sigui, que ho faci ella, Fran, tio. Vale. Anem a la teoria de cordes, Sí, d'acord? sisplau. La teoria de cordes diu: les unitats elementals no són partícules, són cordes. Això què vol dir? Això vol dir que Déu pues, és com ta àvia i va teixir l'univers mentre mirava el secreto del agujero de gusano viejo. Perquè són els ponts de l'univers, els agujeros de gusanos. No sé si no heu agafat mai un. L'agujero de gusano? Sí, passa pel meu barri, el 52. No un gusano, que sé que vius al Prat, Vicky, ja sé que allà tenen feina i tot. Home, i tant. Vale, segons la teoria aquesta, les partícules que coneixem doncs serien vibracions de les cordes. És a dir, segons com vibri, doncs tens una partícula o en tens una altra. Per tant, l'univers és com una guitarra. I veient com va l'univers, diríem que és una guitarra molt desafinada, tocada per Freddie Mercury, posat... Ai, Mercury. Tant de bo! Tant de bo! Freddie Krueger, perdó, posat de M. I per això a la teoria de cordes també se li diu la teoria M. Ve d'aquí. Per això diuen que el cigala és Dios, no? Sí. Perquè la toca el cigala però ja molt tard, ja a altes hores. És que el cigala, si fos un univers de la guitarra, pues seria el puto paradís. Clar. Allò sí que seria un bon Bueno, univers. a les 10 de la nit, a les 8 de la matinada ja... Aquesta penya ho porta tot el cap, el cigala. Si no sap tocar, si Cigala va oblidar-se de com es toca la guitarra als 8 anys i ja tira per inèrcia. Bueno. Ja, des de llavors, des que es droga, des dels 8 anys. A mi em passa també, però no li dono per la part de les cordes. Vale, llavors, quines coses bones té la... Ei, coses bones. Aquí l'únic que parla coses bones sóc jo, ¿vale? Que te mato, que te reviento. Vale. Quines coses bones té la teoria de cordes? Doncs que ens permet quantitzar el camp gravitatori. Il·lusionats, no? Sí, i tant. Quina pega té? Ni cap. Res, que tonterietes, no sé, com que necessita l'existència d'11 dimensions, vale? 11 putes dimensions. I et diuen, bueno, és que són les 4 que coneixem, no? L'espai, el temps, i les altres 7 no les veiem perquè estan com molt plegades. Què vol dir que estan molt plegades? Què és això, física o papiroflexia? A veure, què estem fent? Estan molt plegades. I això només és la punta de la gran merda que és la puta teoria de cordes, que és una basura de teoria. Com si fos un origami d'aquest, no? I aquesta és la meva reacció. Bona merda de pregunta, Mireia. La pregunta... Bona merda de pregunta, Mireia. Perdó, la pregunta estava molt bé. La teoria és una merda. Però, i aquestes 7 dimensions, si existissin, com creus que serien? Serien horribles, perquè no hi viu ningú. Perdona, serien fantàstiques perquè no hi viu ningú. Vale. Hòstia, que guai. No existirien perquè és això. I estàs super en contra d'aquesta teoria? Sí, No perquè t'agrada la gens? física se li diu que és fàcil, 11 dimensions no és fàcil. Sí, és facilíssima, però és que no sabem de física, és facilíssima. Els resultats que s'obtenen. Vale. O sigui, els científics no volen creure en la religió perquè la religió t'explica coses que no pots veure. I ara la ciència també ens hem de creure coses que no podem veure. Jardí botànic, Billy entrant al jardí botànic. Hi ha una cosa que és veure i l'altra és detectar. Però és que les 11 dimensions aquestes ni es poden detectar tan sols.
No. Per tant, és pitjor que la religió. Següent pregunta, sisplau. La setmana passada en Guillem Estadé em va preguntar una cosa i com que no vaig venir, pues no li vaig poder respondre. Llavors, la pregunta que em va fer en Guillem Estadella és: Fran, per què els gossos s'oloren el cul per saludar-se? D'acord, Guillem, per què quan et demano un dubte sobre ciència, això és el primer que et passa pel cap? És a dir, quin tipus de ciència fèieu al teu col·le? Ciència escatològica? Tema 1, gossos olorant culs. Tema 4, merda en gravetat 0. Ser astronauta no mola tant. Tema 10, homeopatia. Vull dir... Ha degradat una mica el tema. Hem passat de cordes, de la teoria de cordes, a parlar de caca. Sí, però... És avispat l'Albert, Però és que, no sé, la pregunta que m'ha fet en Guillem és que és terrible, veus? Això no són preguntes. No està al nivell. No està al nivell, veus? Sort que anem pujant amb els convidats. Sort, sí. Llavors, Guillem, jo tinc la responsabilitat de respondre, així que et respondré a la teva pregunta i et diré el mateix que deia el lampista a Hitler. Ai, mare. El secret està en la química. Oh. D'acord? Els gossos tenen un olfacte... Què us passa? Voleu saber què deia altres amics de Hitler? Saps el que passa? Que aquest acudit després li he d'explicar a ma mare perquè em diu aquest no el vaig entendre i és més violent encara. Pues no tinguis mare. Vull dir, a veure, els gossos tenen un olfacte unes 100.000 vegades més potent que nosaltres. Què vol dir això? Que els gossos saben com olorar, jo què sé, el virus de la sida. Que a mi m'olaria que olorés molt bé el virus de la sida. O sigui que és terrible, però és el millor perfum que es pot fer mai. És a dir, fan perfum de sida. Això et matarà, però posa perfum de sida. Oh, de sida. Estàs trobant la part positiva de la sida? Un moment! No, tu te menges uns mocs i ja està. Y que entris a la natura y sigue como una ruleta rusa, en plan, bueno, puedes coger esto o sida, ya verás tú. ¿Quiere un poco de o de sida? Gracias. O de sida, y la gent que va només perquè li regalen, toma, pues tonto. Atrévase a entrar a Sephora. De perfumeries, acudits de perfumeries. Era la falca que l'havien de colar. Vale. Sí, La això. falca, Bale Company. Llavors, què vol dir això? Amb una sola ensumadeta de cul, els gossos processen tota la big data química i poden arribar a saber, això és veritat, l'estat d'ànim d'un altre gos. Per tant, olorar culs és la seva xarxa social. És Ashbook, és Tweepet, és Instanal. Per això, quan un gos es disposa a olorar el cul a un altre, li borda. Li està dient, accepta vostè la política de culquis? Estic sembrat avui, amb coses dolentes. Ostres, per indignar-te amb el tema, trobo que li has trobat bastant suc, Jo, el meu objectiu sempre és trobar suc de les coses. Igual que Hitler. Vale. Llavors, res, teoria de cordes, gossos olorant culs. Jo crec que ha quedat Hitler ha quedat un consultori prou variat, no? Sí. La setmana que ve, més, i ja veurem com. Moltes gràcies. Estarem esperant, Fran! Arbre fàcil! Arbre fàcil!